L'absentisme laboral derivat de les baixes per contingències comunes va tenir un cost de 316 milions d'euros durant el 2017 a les Illes, 165 a càrrec de la Seguretat Social i la resta, més de 150 milions, a costa de les empreses. Això és un 10% més que el 2016 i és com si 21.500 treballadors no haguessin anat a fer feina cap dia de l'any. Unes dades que la patronal CAEB qualifica d'alarmants. La gent a l'hora de darse de baja se lo piensa un poco más cuando hay crisis y ahora cuando las cosas van mejor, pues no se lo piensan tanto y el absentismo aumenta porque además ha aumentado también en toda España. De fet, l'Associació de Mútues d'Accidents de Feina xifra l'increment de la despesa produïda per les baixes per malaltia comuna en un 60% des de l'any 2013. Però també apunta la lentitud de gestió de les baixes per part del sistema públic de salut. Han estudiat 20 patologies traumatològiques i tractades per les mútues són donades d'alta, diuen, a la meitat de temps. Per això demanen que mútues i Seguretat Social puguin col·laborar. Si nosotros pudiéramos trabajar sobre esas 20 patologías, estaríamos hablando de que solo en las Islas Baleares estaríamos ahorrando en torno a unos 20 millones de euros. Si hablamos de que pudiéramos actuar sobre esas mismas 20 patologías traumatológicas en todo el país, estaríamos en disposición de poder ahorrar en torno a unos 803 millones de euros. La mitjana d'una baixa per contingència comuna a les Illes va ser de prop de 34 dies al 2017. Els serveis d'allotjament, el comerç i la restauració són els sectors que més processos d'incapacitat registraren.